Des del Bloc Compromís vull donar tot el suport al nostre grup municipal i ens sentim molt orgullosos del que s'ha fet i esperem que es pugui continuar fent en aquesta ciutat, que és un emblema. Alcoi és l'emblema del canvi al País Valencià. I ningú, amb les argumentacions que hem escoltat per part del senyor alcalde, pot danyar aquest objectiu. Jo li demano al senyor Toni Francesc que rectifique, perquè ha danyat un element fonamental per a l'esperança, per a caminar cap al canvi polític que necessita el nostre país, així en Alcoi. I estem dolguts, però al mateix temps creiem que n'hi ha elements per a que això se pugui evitar. I jo li demano que s'ho pensi. Me consta que el secretari general del PSPB-PSOE, Ximo Puig, ha fet gestions. Per tant, jo demano als alarmistes que actuen, perquè tots sabem que el que ha passat així en Alcoi no té res que veure en Alcoi. Això és una divisió del PSOE valencià que han pegat la galtat entre ells a la ciutat d'Alcoi i al canvi polític al País Valencià. I afirme que ningú danyarà l'objectiu que des de Compromís tenim per a que en aquest país hi hagi un canvi i que superem les polítiques de dreta que ja duren massa. Ni Toni Francesc ni la dreta s'iniciarà en aquesta situació. Hi haurà canvi i anem a liderar la gent progressista d'aquest país el canvi al País Valencià. Per tant, el hàndicap que tenim ara es pot superar si els alarmistes, el senyor Ángel Luna, el senyor Alejandro Soler, actuen, perquè tots sabem que ells han vist con nosaltres les enquestes publicades el 9 d'octubre i tots saben com està la situació. Com ha dit Rafa, uns partits que només estan pensant en clau de partit i uns altres que estan pensant en clau de ciutadania. I per això els dic que actuen, que eviten que se firmi aquest decret de cessió de competències de la nostra regidora, perquè això danya el canvi polític i danya la governabilitat al cor. I per això que actuen, perquè tots sabem que la resistència del senyor Jordi Martínez, al qual el senyor Ximo Puig li va demanar l'acta de diputat, és el desencadenant de tot això. I li han volgut pegar una galtada a Ximo Puig, els del seu partit, en la cara de l'Ajuntament d'Alcoi i la seva governabilitat. Diguem-ho clar. Aquesta és la trampa i la situació que ens trobem. Un alcalde dèbil que, impulsat per motius partidistes, d'alarmistes i lermistes, pues danya un element fonamental per a construir el canvi del País Valencià, que és la governabilitat de l'Ajuntament d'Alcoi. Per això jo m'agradaria poder entrevistar-me a l'alcalde d'Alcoi i dir-li si és conscient de lo que ha fet. Jo crec que pot ser conscient, per això, com que no ha atès a raons del seu secretari general, que atenga raons del senyor Ángel Luna, del senyor Alejandro Soler, i que rectifique. Que no passa res per rectificar. Per actuar de forma humil, reconèixer que s'ha equivocat i que podem continuar per al canvi polític la governabilitat de l'Ajuntament d'Alcoi. Per això, jo dic-vos que estic molt satisfet i molt orgullós del treball que estem fent així, que no deixarem que ningú danyi l'objectiu del canvi i que demanen que les divisions del Partit Socialista no perjudiquen aquest objectiu de canvi. I que si algú té que actuar perquè el senyor Toni Francesc no fa cas ni al senyor Rengo ni al senyor Ximo Puig, que actuen. Jo emplaço al senyor Alejandro Soler i al senyor Ángel Luna a que actuen i que facin entrar la raó a un alcalde que en aquesta circumstància no ha estat a l'altura de les circumstàncies. I això és el que vull dir-vos, que ningú danyarà l'objectiu de canvi i dir-li a la ciutadania que continuarem treballant de forma positiva per a aquest objectiu de canvi. Aquesta esperança de milers i milers de valencians no la danya ningú. El nostre compromís és fer-ho amb aquest canvi i tenim en Alcoi un aparador de les polítiques progressistes que necessita el nostre